els jovents són la generació que xerram fins i tot més català o que podem arribar a tenir més autoestima envers la llengua, perquè crec que d'alguna manera se construeixen tots aquests discursos de els joves, malament això, els joves perden la llengua, els joves també són els més feixistes, els joves no sé què, quan realment jo l'altre dia estava xerrant amb un amic meu que feia una assignatura d'estadística tal, i m'ha explicat que una classe seva li van mostrar que realment la generació més feixista actualment són la generació entre 35 i 43 anys, segons les darreres estadístiques que ha pres a classe i tal. I jo pensant, uau, jo duc 2 anys pensant que la meva generació és la més d'extrema dreta. I jo, val, no sé què. I de tots aquests discursos de els joves malament, els joves tal, crec que de manera conscient o inconscient, no sé de qui interessa això, és també un pot de punyalada cap al nostre país, és a dir, si no tens els joves que t'aixequin el país, t'aixequin d'alguna manera, les activitats culturals, t'aixequin la cultura, reforcin l'autoestima, si no tens jovent, no tens l'altre perquè se perd. És el que se diu que si la llengua no se transmet, si no tens següents parlants, la llengua mor. Per tant, si no generes l'autoestima perquè és jovent la xerri, vol dir que el català se deixarà de xerrar. I l'arribada d'Escorrellengua a Barcelona, Nana Rosselló, la portaveu, va fer una entrevista dient que Escorrellengua és el recordatori que el català no és una llengua minoritària, és una llengua minoritzada. I jo vaig pensar tota la raó, perquè realment sí, des dels jovents som els que diem això i està mostrant que tenint tota aquesta iniciativa i que tanta gent que hi participa, sigui catalanoparlant, no ho sigui, perquè també ens trobam amb molts participants d'Escorrellengua que no són catalanoparlants però que ho volen intentar, volen aprendre, etc. Per tant, aquesta vitalitat, si la tenim amb això, jo crec que també és com... Bé, va reforçant la nostra autoestima com a poble i va reforçant l'autoestima del jovent que any darrere any pareix que estem com intentant que no entenguem, i crec que també això pot arribar a ajudar.